Radoc BR. Amb la cançó Herois, de Suècia, guanyadora d'Eurovisió el 2015, rebem el programa psicoeducatiu multidisciplinar per a la gestió del dolor crònic amb realitat virtual. La cançó i el programa són un himne a l'empoderament. Recull el premi Melanie Rodríguez i Helena Villabona. Teràpia assistida de gossos a l'atenció intermèdia. Aquest any 2024, el Centre Sociosanitari El Carme ha incorporat la teràpia assistida de gossos, fent així dels dimecres el dia de la setmana somiat per molts usuaris i professionals. Recull el premi Núria Martín, innovant en la comunitària. El cos humà combinant joc i realitat virtual. Ens remuntem a 2010 amb Algo Pequeñito per destacar un petit gran projecte d'activitat comunitària a l'atenció primària de BSA, a través del qual els alumnes coneixen el cos humà combinant joc i realitat virtual. Recull el premi Verónica Villarejo. Pianos vius. Continua la música com a fil conductor i aquesta vegada com a protagonista al Centre d'Atenció Intermèdia de BSA. I voilà la música. L'emoció ja forma part del Centre Sociosanitari El Carme. Recull el premi al Servei d'Admissions del centre, en concret Nerea Pérez. Prevenció de fractures secundàries. Amb Dingadong seguim el relleu del pensament positiu per arribar fins a la unitat de coordinació de fractures de l'organització, que de forma multidisciplinar mira de prevenir i atendre persones amb fractures per fragilitat. Recull el premi José Manuel Cancio i José Luis Rodríguez. 26a Jornada de Prevenció de Riscos Laborals en l'àmbit sanitari, organitzada per BSA. Des del Regne Unit arriba Love Shine a Light, cantant a la unitat de la força i de la cura. Objectius que comparteixen amb la Jornada d'Innovació Sanitària Per què parlar de futur quan ja és present? Recull el premi Lola Espigares. Ves activament. El programa d'hàbits saludables per als i les professionals de BSA. Fem un salt en el temps, 1974. Canta i sé feliç, amb l'amic Peret. El benestar dels nostres professionals és un dels objectius del programa. Recull el premi un dels talleristes i participants d'aquest any, Albert Ruiz. Cicle de conferències Inspira. Inspirador també és aquest cant, ja mític, i inspiradores les 7 sessions Inspira, adreçades als i les professionals de BSA. Recull el premi Marta Noguera. Equip de futbol del Servei de Rehabilitació Comunitària Badalona. Congratulations a l'equip de futbol del Servei de Rehabilitació Comunitària Badalona, que a banda de ser un èxit de participació, forma part de la Lliga Futsal SRC Barcelonès i ha estat seleccionat per acollir la cloenda de la Lliga l'any 2026. Recull el premi Cristian Ventosa. Segon itinerari formatiu administratiu. Projecte BSA APP Atenció Primària. Fuego és el que va despertar aquest projecte, premiat com a millor projecte a l'itinerari formatiu administratiu que tancava la segona edició d'aquest any 2024. Recullen el premi Verónica Lassaosa i Vanessa Orihuela. Acreditació EFQM de l'Hospital Municipal de Badalona 2024. Si algun servei ha viscut en pròpia pell la tormenta de l'acreditació de l'Hospital Municipal de Badalona, ha estat el servei de qualitat i seguretat del pacient. I per què no dir-ho, li ha fet front amb nota. Recull el premi Àngels Fumàs. Procés de transformació digital. Com l'Ave Fènix, el procés de transformació digital
És un procés estratègic i disruptor de l'organització per millorar l'eficàcia operativa, optimitzant l'atenció al pacient i promoure la innovació en els nostres serveis. Recull el Premi Jordi Pérez. Renovació tecnològica. Igual que passa amb la guanyadora del festival el 1988, Céline Dion, nosaltres també cantem sobre el desig de no quedar-nos endarrerits i buscar nous horitzons. En aquesta cursa trobem el servei de diagnòstic per imatges, que incorpora una nova ressonància magnètica culminant el procés de digitalització del servei, millorant el servei dia a dia d'usuaris i dels nostres professionals. Recull el Premi Javi Gil. Vídeo Vitals 2024 amb més engagement. Les entrevistes audiovisuals mensuals Vitals són una eina de reconeixement i comunicació ja consolidada. Carina va guanyar el segon premi, però en aquest cas nosaltres escalem una posició més fins a arribar-ne a la primera. El vídeo amb més engagement durant les primeres hores de publicació ha estat el Vitals d'aquest mes de desembre. Recull el Premi Esther Olivenza. Olímpics, vídeo de reconeixement al personal de l'organització. Si Eurovisió són els Jocs Olímpics de la música, els nostres professionals són la millor selecció d'esportistes possibles. Mitjançant una analogia esportiva, posem en valor la passió, l'esforç i la preparació inigualable del nostre personal mitjançant el vídeo Olímpics. Recullen el premi Anna Ibáñez i Rosa Maria Pruneda.